El pastisser Jordi Bordes ha comptat amb uns col·laboradors molt especials. Dins del projecte Cultura Emprenedora a l'Escola, el campió de la Copa del Món de Pastisseria de 2011 ha explicat als nens i nenes de Montserratina les principals eines pel funcionament de la seva empresa. Era compartir l'experiència, el, el nostre dia a dia i el, el nostre saber fer amb ells perquè els inspirem en tot el projecte de la cooperativa que estan fent. No? Els hem explicat tot el procés d'innovació, com nosaltres fem un producte, com el desenvolupem, quines tècniques fem servir com ho preparem tot, com ho presentem no? i quins són els objectius no? de, de totes les elaboracions que, que fem. A més, els nens i nenes han pogut descobrir com és l'interior de la pastisseria Santa Creu i tastar alguns dels seus productes. M'ha semblat molt bé perquè ha après coses noves de la pastisseria i com es treballa millor en equip. El que més m'ha agradat és el del xocolata uns ninots que eren tots de xocolata i, i és impressionant. M'agrada molt que sigui el nostre padrí perquè ell ha treballat en equip i ens ha ensenyat que el treball en equip és molt important. Els alumnes de l'escola Montserratina traslladaran el coneixement obtingut en aquest taller al projecte Cultura Emprenedora a l'escola que estan treballant aquest curs.